Mentre aquests dies han tingut lloc els actes commemoratius de la Diada de Mallorca, per estrany que pugui semblar, a l'altra banda de l'Atlàntic, al mig de la Pampa, un grup d'argentins celebren una peculiar festa mallorquina on la cultura popular de l'illa hi ha estat ben present. Molt lluny de Mallorca, a la República de l'Argentina, un nombrós grup d'immigrants i descendents de mallorquins celebren la seva peculiar diada. Ens trobam al Centre Societat Espanyola a Goiena, on centenars de persones celebren la cinquena festa mallorquina. El ball de bot, les encimades o les panades seran els protagonistes d'aquesta diada de Mallorca a la Pampa Argentina. Vingut de diferent punt del país sud-americà, es reuneixen aquí fins a quatre generacions de famílies amb orígens mallorquins. Enguany, la reunió ha estat tan nombrosa que molts han quedat fora del pavelló on es celebra. Vengo de Mercedes, a 520 kilómetros de aquí. A visitar toda la familia, las hermanas, a reunirnos, que es lo que nos convoca y nos lleva a todo esto. Generalmente la sangre nos llevamos a Mallorca. Seguint les receptes de les seves padrines, algunes dones fa dies que cuinen plats típics per la festa. Bueno, la empanada la hacía mi abuelo. Y siempre para Pascua siempre hacía las empanadas. Hemos preparado un lechón de 10 kilos para 13 o 14 personas. Lo primero que comen son las ensaimadas, después hay otras tortas aparte, es distinto, pero todos se van a la ensaimada. Després de 100 anys de migracions a Argentina, el sentiment mallorquí i el vincle amb l'illa continuen vius.